Mare, quin temps? Isabert és la persona adequada i serà bisbe perquè jo sóc la comtessa i tinc la potestat de fer-lo bisbe. T'estàs equivocant. M'equivoqui o no, encara sóc jo qui trio els bisbes. I el nou bisbe de Barcelona serà Gislabert. Déu vulgui que no hagis de penedir-te mai d'aquest nomenament. Deixa estar l'anell, ja ho sabem tots que ets bisbe. I sense haver fet cap mèrit per ser-ho. La dona més poderosa de la història de Catalunya. Ermessenda, a TV3, dilluns 21 i dimarts 22 a la nit.